Els militants i del PSM li volem donar les gràcies, volem donar les gràcies a Esther, volem que els teus sàpiguen que Esther és i serà de la família del PSM, en la memòria present dels que van compartir amb ella molta vida i en la memòria d'un partit que només està fet d'una matèria molt fràgil però també molt sorprenent, que són les persones, i tu n'ets una d'elles. N'Àngel Nitsutsiscar, n'Àngel, l'espòs de na Fina, que també avui és aquí, i l'amic de tots nosaltres. Diuen d'ell que era professor, lingüista i poeta, i és cert, i tant que és cert, però era també moltes altres coses. Era bona persona, era un conversador, era estudiós i era amorós. Sí, amorós. I aquesta amorosia l'expressava en la docència, en l'estudi de la llengua, en l'anàlisi sociopolític, en la pintura. Sí, també, en la pintura n'Àngel pintava, i no era de pintura gris, sinó plena de colors, a l'aigua, amb la substància de la vida. Aquests dies, arran del traspàs de n'Àngel, hem pogut llegir i escoltar aquests vessants del nostre amic Baller menorquí, però tal vegada s'ha dit poc del seu compromís social i polític, el qual avui i aquí hem de reivindicar. D'aquest compromís, deixeu que n'esmenti només 4 coses. Va ser candidat a les llistes electorals del PSM en diverses ocasions i sense anar més enfora ho va ser en la darrera llista del PSM més per Menorca a l'Ajuntament de Ciutadella, encapçalada per na Joana Gomila. En quant a les seves aportacions i treballs d'anàlisi sociopolític, crec que val la pena recordar i destacar Menorca i la llengua, un missatge en un bòtil, publicat a la col·lecció Eines per al debat, nombre 3, que du aquí i que m'he deixat. Tu ni me'l deixarà així. Una reflexió sobre l'estat actual d'una nau, la llengua catalana de Menorca, que sortia de les drassanes fa 700 anys, per dir-ho en paraules textuals del mateix Àngel, i que també havia estat publicat a la revista Llull el mes de gener de 1997. Un altre treball publicat a Eines per al debat, nombre 4, del PSM, és el PSM dins la dinàmica electoral menorquina, una aproximació, treball que analitza els resultats electorals a l'illa en clau menorquina, que van des de les primeres eleccions generals de 1977 fins al 1996. També va participar activament de l'Espai Mirador Nacionalista, que publicava articles d'anàlisi polític a el diari Menorca, a més de la seva participació en altres aspectes de la vida del partit, i sense anar més enfora, en la revisió, com ja havia esmentat en Sàmer al començament de la primera assemblea, dels estatuts del partit que acabem d'aprovar fa pocs minuts.